Bueno, comencem, no? Comencem. Vinga. Bueno, fes la presentació. No, pues ni de las No cal, home. No, no, Sentido al carrer per el Ja per la presentació ja tenia volum. Bueno, ve del segon volum dels tres i el segon volum dels tres de Llibre Negre té, diguéssim, com a singles característiques centrals. Un, la gent que a l'exili, al començament de tot, intenta posicionar-se dintre del debat sobre el nivell nacional a través de diversos llocs. Del Joan Ferrer a partir d'articles que publica al CNT i d'un text que es diu Aproximació llibertària als orígens del moviment obrer català, que signa com a Joan del Pi, i Roc Llop, que seria un autor que coneixeria tothom si aquest país fos més o menys normal, perquè tenim dos autors concentracionaris, l'Amat Piniella i ell, però l'Amat Piniella ha sigut autor, diguéssim, d'institut i tothom ha llegit el Caire Raids, s'ha fet batxillerat i així, però el Roc Llop, de fet, fa un mes i mig acaben de publicar la primera antologia de poemes seus, que és una absurditat publicar una antologia d'aquest home que deu tindre l'obra completa, 110 pàgines, hem fet una antologia que en té 80, però bueno, és igual. Com a mínim ara tenim la major part dels seus poemes publicats i es poden trobar, tot i que costen una mica, però bueno, ja està referenciat. Roc Llop va ser director de Terra Lliure, que és la publicació aquesta que, sent revista orgànica de la CNT a l'exili, a París concretament se publicava, doncs va anar obrint-se a diversa gent que va anar publicant uns textos que requeririen una publicació completa per tal de veure una mica tot el que estaven dient. Entre ells, els textos de Jaume Balius, que és aquest senyor que va ser d'Estat Català als anys 20, de la CNT als 30, de la FAI al 35-36 i de los amigos d'Udurruti al 37, i marxant a l'exili passa a escriure, entre altres coses, a Terra Lliure i publica bastants articles, però que són dos d'ells, Europa dels pobles i per la independència dels pobles, en què dona una síntesi una mica de pensament anarcoindependentista, és el 77 que ho publica. Això és, diguéssim, tota una línia. Al costat d'aquests hi ha altra gent que des de l'esquerra independentista, com Ramon Subirats, no segueix una línia directament marxista, tot i que algunes èpoques de la seva vida sí, i altres que des de l'autonomia insurreccional del MIL, tot i que el MIL no era independentista, el Oriol Soler Sugranyes, amb textos com els que apareixen aquí, reivindica la nació sencera, és a dir, tots els països catalans, com a lloc de lluita. Això seria tot un apartat que desemboca a finals dels 70 amb una crisi que és una crisi complexa i complicada, però que a poc se va explicant, que és aquesta crisi de la CNT, que acaba, diguéssim, amb un trencament, però mentre la CNT va trencant-se a trossets i més trossets i més trossets, van apareixent molts grups. Hi ha un text que trobo que és molt potent, que és aquest debat del 1980 a Bicicleta, que és una de les revistes que publica algun dels sectors que se'n va de la CNT i que des d'una òptica llibertària i anarquista, en aquest cas el desembre del 80 publica un debat sobre anarquisme i nacionalisme, un debat molt curiós, on participa el Ricard de Vargas Golarons, Ramon Barnils i l'Eva Serra. L'Eva Serra d'IPC, Ricard de Vargas que venia del MIL però aquí no estava enlloc, i Ramon Barnils que encara no estava, o sí que estava a la CNT, el 80, però encara no estava dintre del tot perquè no estava encara d'allò, era professor universitari, molt jove en aquell moment, i que és un debat, jo crec que molt interessant entre els tres perquè situa una mica on se situarà tot això que vindrà després, que serà precisament el que fa cap a com a tres parts. Una que són el País Valencià, que és la que es construeix al voltant de Germania Socialista i el Josep Vicenç Marquès, que no és l'única persona, però l'utilitzo com a nom perquè és qui intel·lectualment publicarà més llibres, i Germania Socialista perquè és el partit marxista antiautoritari, s'autonomenen ells, que cada cop que es trenqui generarà algun grup que, cada cop no, però molts dels cops que es trenqui, generarà grups que reivindiquen l'anarquisme i reivindiquen anarquistes, alguns no directament, Maulets, que el 81, Maulets que no són els del PSAN, és una organització que es diu Maulets, i que de fet quan els Maulets, les joventuts de Catalunya Lliure o de l'MDT en aquell moment se constituiran, els aniran a demanar amb ells, que ells han plegat, si els deixen un nom,
el nom és un nom històric del 1712, tot i que va ser utilitzat a partir de finals dels 70 per aquesta gent que reivindicaven a través d'això i de els pamfletos que surten aquí doncs l'autonomia obrera i el comunisme de consells, són consellistes, publiquen un dels grups que se'n va de Germania Socialista, El Vitet, que és una revisteta que, amb uns textos molt poètics i completament anarcoindependentistes del País Valencià, no dels Països Catalans, sinó que parlen només del País Valencià. Dins de l'àmbit del Principat apareixeran, aquest grup tindrà moltes conseqüències, la colla de l'Encober, el Vitet, als 90 apareixerà una cosa que es diu Recerca Autònoma, on hi haurà gent també que vindrà d'aquí. Recerca Autònoma ja defensant pràcticament el mateix que la gent del Vitet i de tot aquest sector, ja serà directament defensors dels Països Catalans com a àmbit. I el 81 també, al voltant dels finals dels 70, començament dels 80, apareixerà el que serà l'embrió o la FAC ja directament, la Federació Anarquista Comunista Catalana, que com heu participat amb altres potser millor que l'expliqueu que no ho faig jo, però aquí apareixen diversos textos de la FAC, des de la declaració aquesta que apareix al Visca la Terra, que es diu La revolta dels segadors l'11 de setembre i el 9 de juliol, que és un text que coincideix directament amb les argumentacions que apareixien a l'anterior llibre negre, que deien que el 9 de juliol del 36 és vist per una part dels sectors anarquistes com un procés un moment de trencament i d'independència i el text aquest del setembre del 81 ha vist que la Terra, que serà la publicació així. En aquest moment no és la publicació orgànica, com a mi no ho posa enlloc. Després s'hi acaba convertint perquè cada ho posa més, però en aquest moment és senzillament una publicació que posa publicació anarquista comunista revolucionària de parla catalana, però no surt anomenada com a portaveu directe. Junt amb això apareixeran els textos del grup anarquista de l'Insurrecte, que també van pel mateix allò, textos del Marcelí, dintre d'una polèmica que es genera dintre del CNT a partir d'una editorial que publica Gómez Casas. Explica-ho tu, perquè ets més d'allò, més directament... Sí, el que passa que és, a veure, s'ha d'entendre una mica el context. És a dir, el context era que l'organització per antonomàsia del moviment llibertari, que era la CNT, vivia en una crisi constant i a més va haver tots els intents de component dels diferents sectors, però també les provocacions des del poder perquè ja no funcionés. Però clar, si ja cada cop la deriva cap a ser una organització espanyolista que era més gran, passa alguna cosa que, a més, avui dia sona. O sigui, encara hi sentia per la ràdio algú que deia el mateix que venia a dir el Gómez Casas a l'editorial del CNT, que és que havia acabat de passar el cop d'estat al Tejero i venia a dir que això era culpa dels catalans i dels bascos, amb les seves reivindicacions nacionalistes i tal. Clar, la cosa curiosa és que no solament aquesta deriva era gran i que a més hi havia, podríem dir entre cometes, un cert consens de que si es parlava català un era sospitós de ser burgès i aquestes coses, però també de que els pocs sindicats i els pocs individus que ja estaven marcats com a catalanistes doncs se'ns practicava una censura, o sigui que si escrivies un article no te'l publicaven i tal. I aquí, estranyament, després de fer aquest desafortunat editorial, va resultar que sí que van obrir la mà, jo suposo que equivocadament, i es va suscitar tot un debat entorn del tema nacional, del lliurament nacional i tal. I em sembla que primer va començar, doncs, el... Hola. És que em miren sospitosament, és el meu fill. Aleshores, doncs, clar, van deixar que em sembla que el primer que va sortir era un text del Didac Piñero, llavors el van respondre, li van donar fort, llavors va intervenir jo i va haver doncs, una sèrie d'articles creuats i cal dir que pràcticament pel sector podríem dir que des de l'anarquisme defensàvem l'independentisme, després tots els que veníem d'aquí vam acabar sent de la Federació Anarquista Comunista. I aquí la gràcia que té és que aquest article, que és molt llarg, que jo escric, per una part intento fer una història que quadraria amb aquest número que acaba de parlar del Visca la Terra, i alhora el que faig és intentar ridiculitzar
punt de vista espanyolista de la CNT. El títol Sí, el títol era molt clar. Respuesta de reverendo compañero Gómez Casas o cómo se puede pasar del himno a las barricadas al pasodoble España cañí sin percatarse. Sona molt marcelí, això. El que no entenc és com Bueno, però jo crec que van calcular malament, van pensar que farien un gran escarni sobre aquest sector que consideraven que potser encara era més minoritari del que era i que això enfortiria les tesis ortodoxes i jo crec que els hi va sortir malament, molt malament. Perquè clar, ja dic, el que era curiós és que aquí a la Sol i a qualsevol article tu parlaves amb aquest sentit i d'una manera més mesurada i no t'ho publicaven directament. O si jo era el delegat d'ensenyament, fem veure que si parlaven català no m'entenien, coses d'aquest estil, o es posaven a cridar perquè parlaven català. No? Quan el sindicat d'ensenyament, que eren molt pocs, però bé, existien, un dels acords que tenia era que tota l'expressió pública, orgànica i exterior la fem exclusivament en català. No? Però també hi havia modulacions diferents. Si anava un altre company, l'escoltaven estoicament. Si era jo, em patejaven i deien que no m'entenien. I deies, bueno, coses així absurdes, no? Com a FAC, després surten moltes conseqüències, que no és que participa la FAC sola, però la FAC té un paper superimportant a l'hora de constituir. El 82, la creació de la Coordinadora Llibertària dels Països Catalans, que s'acaba constituint entre Vilaplana i Mataró. Curiosament, fa 3 setmanes o així, el Xavier Joan Pere, de Vilaplana, participava en la presentació d'una revista que es diu La Corbella, de memòria històrica del moviment llibertari al Camp de Tarragona, on hi ha un article, que és una entrevista que li fa la seva filla a ell, explicant precisament aquesta trobada i una cosa que es vau dir trobar, els que vau dir participar, que és un desplegament de la Guàrdia Civil brutal al voltant d'això, però que no tenia res a veure amb aquesta trobada, sinó amb un atracament d'un banc a Reus el dia anterior, que la gent que havia participat a l'atracament s'havia refugiat precisament a Vilaplana i havia acabat, diguéssim, fent cap al mateix lloc, a banda dels infiltrats que havia dintre de l'espai, diguéssim, que estaven d'alguna manera participant. Això també genera el camí cap a... que apareixen alguns textos alguns dels textos de la FAC i també el camí cap a la constitució del que seria la CNT dels Països Catalans del 83 i el camí que porta a la Constitució, que acaba, no sé en Constitució perquè desapareixeu precisament el dia, desapareixeu no, és a dir, no arribeu a participar el dia en què es feia l'Assemblea Constitutiva, el 84, del Moviment de Defensa de la Terra, que és una de les coses que a mi més me va impressionar perquè vaig ser membre de l'MDT, però mai havia sabut que la FAC havia participat a la seva Constitució, ni molt menys. Bueno, l'Assemblea aquesta Constitutiva és així com una mica curiosa, no? A Reus, després de 2 anys... Sí, si vols també ho explico, perquè Sí, però això t'ho em sembla que estàvem els 3 que estem aquí. Sí, estàvem els 3. És a dir... Anàvem amb el meu cotxe. Sí. Bueno, no, amb el meu cotxe anaves tu i el Miquel Pinyera. Sí, però bueno, tu vas a ser també, Sí, també, Reus? sí, vaig. És que com menys és molt espartà, segurament va tornar en tren. En tren, oi? això segurament. Bé, el tema és que durant 2 anys vam ser tan promotors com els altres de l'MDT. Clar, evidentment érem el germà petit, numèricament i tal, però sí que és veritat que estàvem participant. Clar, jo, que tu, havent-hi estat, no ho sabessis, és normal, és la història la fa qui vol i qui pot. Però clar, la idea que nosaltres teníem, i per això ens va agradar molt el projecte, era el següent. És a dir, per això el de Reus per nosaltres ja no tenia cap sentit continuar, malgrat que era el dia que es constituïa oficialment. No? Perquè nosaltres en aquella època hi heu de fer un esforç també de situar-vos. Penseu que simplement treure una pancarta que posés independència t'arrestaven immediatament. És a dir, que ara la gent es queixa de la repressió, però no té res a veure. Les reunions, per exemple, que es feien d'això, es feien als comitès de solidaritat a Gran Via, al costat del Cine Dorado, que estava allà. Doncs penseu que a un pis de davant estaven els policies, retrataven un per un quan entràvem. I sempre hi havia 2 que estaven esperant, perquè a baix hi havia una parada d'autobús, i sempre hi havia 2 que esperaven eternament l'autobús, que eren policies, clar, la brigada político-social, no? Bé, doncs qualsevol acte en què tu treguessis una estelada o alguna cosa que posi independència, si podien t'enganxaven ipso facto, no? Quan moltes de les coses que es feien des de, podríem dir, una escrupulosa legalitat. També cal dir que
al 82 acaben de guanyar els socialistes i això va incorporar unes dosis encara més grans de repressió. És a dir, que si no ens van detenir a tots, doncs no sé, perquè havien tenir els seus càlculs, però estàvem tots amb els telèfons punxats, seguits, etc. Bé, aleshores, des d'aquest punt de vista, nosaltres, ja no diré el que pensaven ells, perquè seria stalinisme, enteníem que si el moviment independentista de Catalunya, altres llocs potser no tant, però com a mínim en aquest cas, veient-ho a nivell de Principat, era el que nosaltres veiem el que tenia més potencial revolucionari i que era una opció de futur, i per nosaltres plena de sentit en si mateixa, era precisament si en lloc de fer, que també això està molt d'actualitat, en lloc de fer apostes per organitzar trobades des de dalt, i de que jo represento aquests, jo sóc el que mana amb aquests i tal, i ens reunim 3 o 4 en un pis i traiem un manifest i això tira endavant, enteníem que no tenia cap sentit. I per això és de tota l'actualitat. És a dir, malgrat que quasi tots érem de lletres, teníem clara la geometria. I per ampliar les bases, el que s'han d'ampliar són les bases, no les altures. I en aquella època en què podies trobar que en tota una comarca, perquè a més era difícil donar la cara i dir que eres independentista, en una comarca podies trobar 20 persones que diguessin i passessin de tot i que tothom sabia que eren independentistes. Bé, doncs a l'MDT bàsicament el que volíem és que amb uns principis de mínims molt mínims la gent pogués treballar a nivells territorials geogràfics simplement amb la idea que eren tots independentistes. I per això tenia aquest valor de que s'enxamplava la base. És a dir, que tu podies estar en un poble i treballar bàsicament la vessant cultural, l'altre des d'un nivell més sindical podia presentar-se com a independentista, amb aquell poble podien coincidir 3 i que cadascú fos d'una tendència ideològica diferent a l'organització, però que a partir d'aquests mínims poguessin treballar junts i així estendre la taca d'oli. Bé, doncs amb aquesta idea es va treballar durant 2 anys i en aquests 2 anys es van fer 2 trobades independentistes, una aquí al Garraf, una altra no me'n recordo on, sé que ens va agradar perquè hi havia unes ruïnes romanes al costat. Es van fer quantitat de reunions i trobades amb aquest esperit i es van consensuar crec que 6 o 7 punts només, és a dir que no vam arribar ni als 10 manaments. I cal dir que hi havia 2 punts que precisament a Reus es van dinamitar. Un dels punts, a part d'aquesta visió de la base geogràfica, etc., era de que teníem un problema, entre cometes, o no tenia per què ser un problema, que existia terra lliure. Bé, van coincidir tots en dir, bé, amb aquell argumentari de totes les lluites són acceptables i no les qüestionarem, però sí que teníem una idea clara, que és que Terra Lliure, com a organització de propaganda armada, en cap cas havia de dirigir l'MDT. És a dir, que se suposava que si l'MDT arrencava, després hauria de pactar d'alguna manera en Terra Lliure, perquè Terra Lliure no interferís políticament i en tot cas fos subsidiari a les decisions polítiques del moviment de defensa de la terra. I número 2, que també es va dinamitar aquell dia, es tractava de que el camp, podríem dir, de joc, doncs, a part de que no estés supeditat per l'organització armada, fos una cosa suficientment clara i oberta a partir d'aquests mínims. Què ens trobem allà? Primera cosa que dinamita l'aspecte territorial, i és que el Sant porta 2 autocars plens de valencians, amb la qual es garantitzarà la majoria automàtica. Número 2, apareix un senyor encaputxat dient que és de Terra Lliure i ve a dir que ells dirigiran políticament allò i que a més ens imparteix una pastoral de què és el que s'ha de fer com a organització. Clar, dius, home, s'han carregat els 2 aspectes, és a dir, i per això nosaltres vam treure ràpidament un escrit explicant per què ens retiràvem. És a dir, si nosaltres estem aquí perquè es tracta que això creixi com una taca d'oli i resulta que ara tens la intervenció dels partits, els partits amb les seves gens i a sobre ve un i resulta que es carrega aquest primer postulat des de la posició de propaganda armada, doncs no, nosaltres no tenim res a fer. I la primera votació que es va produir, doncs vam votar en contra i vam marxar. I ens va seguir part de l'IPC, de la germana Serra, però el Castellano i altres van quedar. I tot i que van marxar més dels que van dir, ens va fer veure que oficialment van marxar 7 o 8, però mentida, eren bastants més. I la història per nosaltres va acabar allà, perquè estava clar que no tenia res a veure amb el que s'havia treballat durant 2 anys. El que s'inclou aquí són els principis provisionals fins d'aquell moment, que són els que no van ser acceptats, tot i que els altres que van sortir triats, si els llegeixes tampoc, se'n van d'alguna cosa, però
amb el que es va aprovar a nivell de text no hi ha molta diferència. Diversa gent se va quedar dintre de l'MDT, no és de la FAC sinó de l'àmbit llibertari. Aquí per exemple hi ha un text del 88, que és 4 anys després, un text de Gràcia Lliure, que va sortir publicat a Icària, però que és un text anarcoindependentista també, i que de fet a Tarragona l'MDT, sector IPC, que era on estava jo, estava format bàsicament per llibertaris, tot i que no derivaven, diguéssim, de la FAC ni d'aquestes conseqüències. Els trossos aquells que van... Bueno, els trossos. Allò que va ser la CNT dels Països Catalans i molta altra gent, la CNT de Catalunya i altres històries, al 85 fan unes ponències a la que seria la CNT de Catalunya, que és la CNT que acabarà convertint-se en la CGT, i aproven unes ponències que llegides encara avui, que és l'autonomia, nacionalisme i CNT, són bastant terribles. De fet, jo crec que el dia que els militants de la CGT sencera sàpiguen que s'ha robat de la CGT, hi haurà que no entendran res. Però al 92 això va ser ratificat i ampliat al 4 Congrés de la CGT de Catalunya ja, les sigles s'havien perdut com a CNT, i amb una ponència que es va dir qüestió nacional, aspectes socials, culturals i lingüístics, que són perfectament equiparables a tot l'anterior. Entremig de tot això, també impulsada per la FAC i per altra gent, però sobretot per la FAC, a nivell d'aquí, es va tenir lloc una trobada anarcoindependentista a Guasila, on van participar gent de molts diversos llocs d'Europa, amb adhesions de gent també d'Amèrica i del nord d'Àfrica, de diversos moviments anarcoindependentistes que d'alguna manera anaven constituint el que seria una alternativa, el que intentava ser una alternativa a la Federació Anarquista aquesta internacional, que estava muntada bàsicament per representants d'estats, no per representants de... Sí, si em deixes, però clar, clar que sí. Pels novells... Sí, aquí hi ha una història molt antiga que algun cop us he explicat aquí a la màquina per altres qüestions. És a dir, l'anarquisme a nivells globals, molta gent pensa que és una cosa unívoca com una església, i com passa amb els marxismes sempre hi ha 40.000 maneres d'entendre-ho, no? Però sí que és veritat que hi ha una deriva, a mesura que el moviment es va fent petit i es va diluint, anar confluint cap a una d'aquestes tendències, que és l'anarquisme de síntesi. I l'anarquisme de síntesi bàsicament el que ve a dir és, bé, creem una mena d'acord amb el qual només pot haver al final una única organització sindical anarquista per estat, una única organització de joves, una única de dones, una única del que sigui. De tal manera que si no hi ha competències i tal. Clar, la gran paradoxa és dir, home, un moviment que és anarquista, anarcosindicalista o anarco el que sigui, el primer que fa és respectar les fronteres dels estats vigents, el qual és una animalada. Bé, doncs això, l'any 68, després del maig, es fa càrrega d'una reunió que es funda la Internacional de Federacions Anarquistes. I des de llavors, fins fa no gaires anys, una de les qüestions és que només podia haver una organització anarquista per estat. Clar, a nosaltres això ens semblava aberrant perquè volies dir que carregaves, això, no solament uns anarquistes que podien dir que eren independentistes, que podien ser molt minoritaris, sinó molts altres possibles jocs, no? Perquè després s'ha vist que el mapa d'Europa ha canviat moltíssim, no? I de fet ara, amb els nous intents, tot i que molt disminuïda, doncs clar, a l'últim congrés de la IFA, per exemple, hi havia gent que pertanyien tècnicament a 2 o 3 estats, i gent que estaven dintre d'un estat volent segregar-se d'aquest estat. És a dir, que anàvem una mica a la idea que nosaltres avançàvem a Guasila, no? El problema és que, òbviament, ells ho van prendre molt malament i van endreçar tota l'artilleria, tots els mitjans per intentar que fracassés el projecte, no? Cal dir que en cada una d'aquestes coses sempre va passar alguna cosa incontrolable. Igual que va passar allò de Vilaplana, ens va passar tot sempre que fèiem alguna cosa, no? En aquest cas ens va passar 2 coses. Una, que és que 2 dies abans va haver un atemptat palestí a Fiumicino, d'uns tios amb metralletes que van pelar a 30 persones. I nosaltres teníem uns delegats que eren palestins de l'UAP anarquistes. Podeu comptar en quin clima estàvem reunits. També pres tot per la Digos, la policia política italiana. El caporal d'aquell poble ens va venir a disculpar-se que ell ens tenia que espiar i que era el que feia com de jefe dels dolents, però que ell no tenia res en contra nostre, és a dir, que tota pel·lícula rara italiana, no?
I l'altre imprevist, en aquest cas positiu, però que va ser negatiu, és que apareguessin uns determinats socis que no hi comptàvem amb ells. I en aquest cas són els que van portar la deriva cap a uns acords insurreccionalistes extrems, perquè el Cavaleri més o menys el teníem controlat, perquè en aquella època ell estava fent coses que fins i tot no feien el Partito Sardo d'Acció, no sé el que es deia, i perquè treballava temes de llengua, de cultura i de tot, no? I també doncs, era un dels que tenien aquesta idea clara. Però clar, al París el Bonanno, que era el gran Popper, que en aquella època estava molt ficat amb l'alliberament nacional, doncs va portar a que sortís una declaració que nosaltres vam transigir amb el que es marcava molt la tesi insurreccionalista. Clar, nosaltres això xocava una mica en el propi origen, perquè nosaltres el que dèiem és molt poc pràctic que vagis d'insurreccionalista, primer perquè la gent no està preparada. I quan ha vingut un parell de cops al Bonanno aquí, la pròpia gent que són fans no ho entén, perquè pensa que, no sé, no entén que l'insurreccionalisme, per exemple, està negat amb l'ego. Si no pots reivindicar res, no pots crear unes estructures fixes, no pots tenir cap xarxa a la vista de res, si ets purament insurreccional. Perquè la xocava molt la nostra idea, que volia treballar molt amb els aspectes d'introduir-te amb coses existents, inventar-ne moltes i tenir-te moltes a la llum pública, obertes. Però bé, és el que va sortir. Però bé, la primera va ser la Frente, que no comptaven que 2 dies abans hi hauria un atemptat terrorista a Fiumicino i tindríem un desplegament policial de carabiners, policia i policia secreta política per Guasila. Al final vam convidar al dinar de cloenda amb el caporal dels carabiners. Però bueno. Ara fa poc he aconseguit els llibres del Cavalieri perquè l'han publicat l'any passat, el seu sobre alliberament de Sardenya, i l'ha publicat la biblioteca anarquista Tommaso, que és mort abans de que l'altre no arribava allà. Va morir dies abans, sí. Que era un dels organitzadors principals i es va morir precisament pocs dies abans que es trobés la trobada. La trobada va tenir una segona part que va ser molt disminuïda i petitona. Sí, a veure si volen anar. Perquè va ser ja, diguéssim, bàsicament una participació bueno, no sé si arribem tard, però... No, sí. de la gent d'Icària, que és l'altre sector, que és el que encara no hem explicat, que seria una mica, és més un grup d'afinitat que una altra cosa, el que passa que té una producció, diguéssim, potser més organitzada a nivell exterior, que s'acaba concretitzant amb el llibre que acaba sent el referent de moltíssima gent després, que seria Anarquisme i Nivell Nacional, que és un llibre que és una mica testament del que ells deien, però que acaba sent una mica el llibre que ha estès més que res les idees aquestes fora de l'àmbit on s'estaven produint, perquè això és del 87, però passat el començament dels 90 el llibre continua existint i és una cosa curiosa perquè es publica dintre del Llamp, que és l'editorial independentista del moment, bàsicament independentista, obrint una col·lecció que es dirà Acràcia, de la qual només va sortir un altre llibret que era Entendre Occitània, que és el llibre aquest em sortirà el nom perquè del Serra Estruc, que serà, diguéssim, l'altre, no sector, perquè jo crec que és una organització gairebé unipersonal, no? Que ell acaba tenint per participar a les coses. Serra Estruc, que serà alhora, un personatge de moltíssimes històries, però que serà durant un temps secretari general de la CNT de Barcelona i alhora un dels autors i impressors, sobretot, de Per Catalunya, que és la publicació del Front Nacional de Catalunya, que és un altre personatge d'aquests que barreja sense cap mena de problema, diguéssim, totes aquestes idees. Per la banda que deia d'Icària, dintre d'Icària hi ha la participació del Ricard de Vargas Olarons, sobretot, que segurament serà una, i d'altres, però dels que farà, diguéssim, una mica la línia així teòrica d'Icària. I també hi ha la cosa curiosa, que això no és res a veure amb la teoria política ni res, però sí que és un debat que apareix durant tot el llibre, és a dir, des del 1940 fins al 1949, que és on va aquest llibre, que és aquesta relació entre anarquisme i catalanisme, que recull el 86 el Jordi Sabater, que és un senyor que fa la seva tesi doctoral sobre la CNT i el fet nacional català durant la Guerra Civil,
bàsicament la revista Catalunya, però que amb tot el pròleg i introducció d'aquest llibre es dedica a analitzar bona part de les coses que hi van sortir contextualitzades al primer volum del Llibre Negre. O sigui que d'alguna manera, perquè una de les coses que no dic que travessa tot el volum aquest és el debat sobre precisament què és el 19 de juliol del 36, el que ve a continuació, si és una... Bé, els primers dos textos ho expliquen molt clarament, fins i tot amb el seu títol. El primer dels textos és un text que és una Terra Lliure, a la revista aquesta porteu de la CNT a l'exili, que es diu Catalanitat de la Revolució del 36, i que és un debat sobre clar, molta gent i molta gent burgesa havia situat el 19 de juliol del 36 com un moment d'espanyolisme i ja està. I aquí hi ha una reivindicació des de la publicació orgànica de la CNT, evidentment, de la catalanitat d'aquesta revolució, igual que a continuació apareix un text del Quim Peregrí, que està a Rotxec, que és el seu llibre de memòries. Quim Peregrí és un dels fundadors de Terra Lliure, però no de la revista, sinó de l'organització, i en aquest llibre, que és un dels llibres amb més autocrítica damunt de l'esquerra independentista, ell fa una crítica duríssima al fet que l'esquerra independentista no assumís com a pròpia la revolució del 36, amb la qual cosa negava, diguéssim, la possibilitat de situar uns antecedents que fossin realment potents, i ell mateix diu aquí que això fa que algunes vegades l'esquerra independentista, sobretot durant els anys 60 i 70, acabés reivindicant autèntics feixistes. I és una cosa, diguéssim, bastant curiosa que ho digui una persona com ell, perquè és una de les persones, diguéssim, que funda Terra Lliure i és una de les persones que d'alguna manera construeix bona part de les teories de l'esquerra independentista, tot i que ell rebutja completament el fet aquest de que no s'assumeixi, no cal que entri en la polèmica aquesta, però que apareix a partir dels dos textos aquests, perquè de fet ressegueix tot el llibre. La FAC, per exemple, participa en aquesta polèmica dient que no, que la revolució del 36 és una revolució catalana, que a més, sobretot l'article que escrius tu, té tota la seguida de totes les revoltes contra el poder i contra l'Estat que es produeixen als països catalans pràcticament des de sempre, i el que fa en aquest cas aquest text interessant, el text del Jordi Sabater, és que ell fa aquest anàlisi des d'un anàlisi universitari, des d'una anàlisi que utilitza bàsicament la ciència històrica, si podem dir la història una ciència, però que no situa la seva opinió pel damunt, sinó que parla de fets objectius i objectivables, i parla evidentment de moltes coses, però una d'elles bàsicament és que durant moltíssim temps, el que deia el primer volum del Llibre Negre, que des del 1870 fins pràcticament al 1896 la confluència entre el catalanisme i l'anarquisme és pràcticament, si no total, molt majoritària, i que és a partir precisament de la destrucció del sindicalisme anarquista a partir del procés de Montjuïc que això, diguéssim, se separarà d'alguna manera i després començarà diversos camins diferents. Apareix un text del Gerard Jaques, que tot i que és del 95, és un text refet per ell moltes vegades, que és l'aproximació a una concepció anarcoindependentista de Catalunya. Aquest és el mateix text que ell havia qualificat, que abans seria aproximació a una concepció reclusiniana de Catalunya, i que va ser publicat diversos anys enrere. El que passa és que publico aquest últim perquè aquest jo crec que és més complet que no pas l'anterior, i a més hi ha un situat dintre de la paraula anarcoindependentista, que és aquesta paraula que, diguéssim, s'assumeix com a pròpia a Guasila al 85. Apareix un text que he corregut moltíssim per xarxa, que es diu L'independentisme llibertari, del Gat, que és l'autor d'aquests dibuixos i de moltíssims més. Si es llegiu Victus en còmic, si jugueu a Victus en xarxa, si jugueu a la Rosa de Fuego, em sembla que està en castellà només, d'allò, el dibuixant de bona part de la sèrie de les Tres Bessones i tal, el David Parcerisa, que signa Gat encara avui i que m'ha sigut durant moltíssim temps una de les persones que ha donat imatge, diguéssim, a l'anarcoindependentisme com a tal. Aquest article seu, que és un article molt curiós perquè jo l'he tallat, perquè precisament a partir del moment en què apareix tallat, apareix una altra vegada la mateixa, diguéssim, genealogia anterior que ell reivindica com a pròpia de l'anarcoindependentisme i que apareix al seu article com a allò, que apareix una certa biografia seva.
dintre de la part final del llibre d'aquest volum, perquè encara queda el següent, apareix Emilia Páez de Mallorca, que és un personatge d'aquests importants però sempre a l'ombra, per això he publicat la seva foto, primer perquè em va donar permissió de publicar-la, però que és la persona que escriu Anarcoefemèrides, que és una de les coses més brutals que hi ha en xarxa escrita en català sobre el món llibertari, segurament una enciclopèdia, a més escriu tot a ell, i tot i que no ho signa mai, però qualsevol nom que busqueu de qualsevol, no només anarquista, sinó de qualsevol lluitador social, tant dels països catalans com de bona part d'Europa, quan ho busqueu en català, la referencialitat és seva a través d'això. Ell escrivia i publicava el butlletí Estel Negre, que publicava l'Ateneu Estel Negre de Palma, i que durant molt temps, al tercer volum, apareixen unes coses molt curioses que jo crec que són una bona conseqüències del que ell ha fet durant molt temps. Les Vies, que és no Can Vies, sinó Les Vies, que és una casa ocupada de Palma, que està ocupada durant 4 anys i mig, una cosa així, i és una ocupació molt curiosa que la fan Maulets i la CNT. I curiosament se doten, diguéssim, de 6 punts que defineixen la casa ocupada. I el 6è punt diu que la llengua que s'utilitzarà a la casa ocupada majoritàriament serà la llengua catalana sempre que es pugui. És una cosa que hem vist una casa ocupada que decideixi la llengua en què la gent se comunicarà entre ella. És una cosa bastant flipant. Però és que la Coordinadora Llibertària de Mallorca, que es generarà a partir del 2011 o així, torna a situar, em sembla que en 5 punts, i el 5è punt torna a dir que la llengua que utilitzarà majoritàriament la Coordinadora Llibertària de Mallorca serà la llengua catalana, precisament perquè és la llengua sotmesa a un procés, diguéssim, de minorització i de desaparició dintre de les Illes Balears. I aquí és un text seu, que és un text molt dur, en contra d'un membre de l'MNT de Mallorca, a partir de la defensa que fa aquest membre de l'MNT de Mallorca d'alguns independentistes que ell pensa que són directament persones de dreta i d'allò. I ell fa una altra genealogia sobre el 19 i sobre quins personatges pensa que són reivindicables des d'això. El 98 apareix el manifest revolucionista nord-català, que molta gent diu que no podria ser qualificat com a anarquista, i no cal que ho sigui, perquè és d'aquests voltants que inclou aquest llibre també, escrit per l'Aleix Reñé, el Joan Lluís i el Pascal Comelade, i que és un manifest que fan ells tres, que l'acaben penjant per tota la Catalunya del Nord, així com una acció d'art, una acció artística, on diuen que ells parlen i utilitzen la llengua que utilitzava l'Eloi del Sucre i la llengua que no reconeix fronteres estatals i la llengua que es dona la gana d'allò i que només reconeixen l'autoritat del Diccionari Català-Valencià-Balear, perquè diuen que el poble català no ha de reconèixer cap autoritat per tal de mantenir. Se tanca el volum amb un text del Ramon Claret, que és un maquis, però que va morir al 99, és un text del final de la seva vida, en què defensa l'internacionalisme des de l'independentisme i des de la seva acció anarquista, perquè ell va ser maquis anarquista i membre de la CNT primer i de la CGT al final de la seva vida, i que durant moltíssim temps va estar publicant articles sobre les independències diverses que es donaven i sobre lluites socials a l'edició del Punt de Tarragona. I una mica amb això es tanca el segon volum del Llibre Negre, torna a ser el mateix, el resum aquest de tot el que recull entre el 40 i el 1999. El tercer volum, diguéssim, està escrit ja, ara s'ha de revisar i fer tot això que es fa abans de cada un dels volums, que és una feinada, i suposo que cap al setembre apareixerà el tercer volum, que amb això es tancarà, diguéssim, la d'allò. Curiosament, era lògic que això passés, entremig d'això han anat apareixent textos que s'hauran de posar aquí al mig i al mig de l'anterior volum, com una curiosa detenció de la Teresa Claramunt, que apareix aquí, de fet explicada al pròleg aquest, perquè m'ha semblat curiosa. La Teresa Claramunt la detenen per participar en un míting que fan a Barcelona, on no deixen entrar les dones. Ella munta un merder terrible a l'entrada perquè no deixen entrar cap dona, i a partir d'aquest merder hi ha uns trets que surten disparats. La gent diu que qui dispara és la policia, però ella se'n va cap a casa i quan arriba el seu company, que és l'Olgurri, ella sí que ha pogut entrar dintre de l'acte aquest
i quan està a casa arriba la policia, els deté, els dos, i els tanquen a la presó, en presó preventiva durant pràcticament 8 o 9 mesos. Quan surten d'aquesta presó preventiva van a un judici, i al judici hi ha una intervenció que com a mínim és divertida entenent la tragèdia que suposa que algú la tinguin durant tantíssim temps amb una cosa que ella diu que no sap per què l'han tancat, no? I aleshores un policia intervé i diu que va ser perquè que estava alterant la pau. I aleshores ell diu, no, jo no traigo la pau, només vaig cridar visca la revolució social. I com a conseqüència d'això, la policia intervé al judici i aleshores diu això, quan li pregunten si considera que les paraules que ella va dir en català poden considerar-se insults o injurioses per a un guàrdia civil, ella va respondre que no senyor, jo no vaig insultar ningú. I si al sortir del teatre la gent jo vaig parlar amb més calor és degut al meu temperament nerviós i vaig indignar-me al saber que dintre hi havia alguna dona. Jo, senyors del Consell, soc víctima de la ignorància de la policia. Puigdestant, exercint el seu càrrec en una població catalana, resulta que ningú d'ells sap entendre el català i no entenent-me diuen que cometo delictes. Va ser absolta d'això després d'estar tancada durant aquest temps Però és curiós perquè la Teresa Claramunt, que sempre ha estat pintada com un personatge que no opinava mai sobre això, utilitza precisament aquest argument dintre d'un judici, un argument que li hagués pogut anar perfectament en contra, no a favor, doncs com a mínim és curiós i apareix allò. Apareix personatges que no han sortit de l'anterior, com Joan Usson, que és un senyor que el 1903 va publicar una tramuntana que fins ara ningú havia vist, però que finalment ha aconseguit, i que, sent la revista aquell llunes, havia deixat de publicar en 1896, que és aquesta publicació, la revista anarquista de més durada de tot l'estat espanyol del segle XIX, escrita només en català, doncs és una revista que inclou coses bastant sorprenents. Com a mínim van sortir 2 números, no sabem si van sortir més, però també suposo que sortirà a l'anterior volum, si es torna a publicar una altra vegada. Ara suposo anem per la 4ª o 5ª edició del primer volum, ara s'ha acabat la primera edició i ara s'haurà de tornar la primera impressió, s'haurà de tornar a imprimir, i el 3è volum sortirà al setembre i així suposo que s'acabarà. Paral·lelament amb això ha tingut diverses conseqüències curioses, com a mínim, que em sembla que són... Quan s'acabi els 3 volums sortirà una espècie d'història de l'anarcoindependentisme, perquè no es dirà llibre negre, es dirà un altre nom perquè ja és el llibre negre que n'hi ha prou. I això n'hi ha acompanyat d'una altra cosa que serà una història de l'anarquisme als països catalans, que serà un llibret curt, certament, d'unes 120 pàgines, però que intentarà establir una mica l'espai dels països catalans per tal que damunt d'aquí se puguin construir altres històries del voltant d'això. Això va acompanyat de 2 coses també curioses, que és que com a conseqüència de publicar el d'allò, el llibre negre, participarem en una espècie de congrés que fan cada 10 anys a diversos llocs d'Europa i que aquest any que ve toca a Holanda, sobre les relacions entre nacionalisme i anarquisme, que és bastant flipant, però jo vaig mirar les ponències de l'anterior edició, és a dir, fa 9 anys, i no ho dic això perquè cada vegada que dic això, diguéssim, algú se'n fot, però com el llistat de textos que apareixen allà en què això, diguéssim, ha sigut una barreja bastant constant, és bastant flipant. I bàsicament això és el recorregut de la cosa aquesta, esperant que alguns passeu a publicar els vostres textos sobre l'època, perquè crec que són importants per tal de tindre una visió més completa sobre alguns moments en què fins ara jo crec que, per exemple, sobre el tema de l'MDT, si ningú en sabia res és perquè en aquell moment vau explicar-ho, però mai més ho heu publicat, i això crec que és, com a mínim és interessant per tal que la història surti explicada amb les diverses versions que hi ha, perquè evidentment ara només tenim una... El que passa és que crec que faria falta una història del MDT, perquè és molt complicada, perquè no va començar així, però és que les controvèrsies, contradiccions, baralles, excisions va ser un continu sempre. Perquè sempre hi havia 2 posicions, que si tirem cap aquí o tirem cap allà, que si Front Popular, que no Front Popular, que si partit, que si no partit. Hi ha un llibret que és el del Xavier de l'Ofeu, em sembla que es diu Xavier de l'Ofeu, però que s'ha publicat a llibres de l'Índex, però és un llibre que té 80 pàgines, però no per la quantitat de les pàgines, sinó perquè és una història bastant lineal
i en acabat sembla com si fos una organització allò monolítica i allò va ser el que estàs dient tu. Com a mínim a Tarragona, que és on estava jo, allò era Cafarnaún, i ja no dic a Barcelona perquè evidentment jo vaig estar només en una assemblea nacional que em sembla que era la quarta o la tercera, no sé quina era, però és igual, i jo no havia vist mai, diguéssim, la quantitat d'agressivitat dintre d'una sala entre gent que teòricament pensava coses semblants. Bueno, i el fet de les tres branques, bufetades, el posar de les moles bufetades, va ser durant uns quants anys terrible. No, és que jo penso que a vegades, si no surt això nostre, és perquè hem de partir de la base que el que es diu l'esquerra independentista en els seus orígens ja era molt estalinista. És a dir, avui ho comentàvem, no? És a dir, si la burgesia catalana té un prejudici antianarquista, l'esquerra independentista originària, PSAN, també era un partit estalinista clàssic. Però IPC, per exemple, com a mínim a les seves revistes... Sí, no, però dic el PSAN. Ja. El PSAN, vull dir, els seus orígens, és el que avui et deia, que surten al 68, però el PSAN no va agafar res del 68, tot eren elements clàssics. No, però el que dius tu de l'IPC jo crec que és molt gràcies a les germanes Serra, sobretot l'Eva. I per això s'explicaria aquesta cosa que dius tu del bicicleta. És a dir, probablement, si no hagués passat que haguessin tingut aquest tarannà, igual ens hauria acceptat l'IPC, perquè tenien la rivalitat amb el PSAN i com que tots venien també de la mateixa cosa comuna, però eren el germà petit, si haguéssim aparegut nosaltres, tàcticament els hagués interessat. Ara, és que jo crec que hi havia realment una posició molt més propera i jo crec que per això ens van rebre tan bé i aleshores no solament és que fèiem un front comú que equilibrava els sants, sinó que a més realment s'ho creien elles, almenys elles i alguns quants més, no tots tampoc. I aleshores el que va passar és que en un moment determinat aquesta mena de coalició o coexistència i tal doncs es trenca i en aquest cas la deriva es va veure clarament, perquè els que van quedar van ser una olla de grins, els que vam quedar fora, uns van plegar i l'altre també va ser una olla de grins i també es va acabar. És a dir, que era un passar del win-win a un desastre absolut, per una manca de, podríem dir, o no sé si un excés no sé, d'això, de fanatisme ideològic o realment d'errors tàctics, perquè no adonar-se'n que estaves a punt de construir una eina que beneficiava a tothom a voler convertir-ho en una cosa diferent, més petita i més conflictiva, doncs sí. Però és el que dèiem abans, si tota aquesta gent no acceptava el 19 de juliol com un element revolucionari. Sí, però per exemple, aquesta coincidència que tu veus és que és un fenomen que hauríem d'estudiar alguna vegada, sobretot els historiadors haurien de veure, que és que hi ha aquestes coses de les coincidències i allò que ens sembla més enllà d'una coincidència. Perquè clar, en aquesta època el màxim dirigent del Sant traduïa Marx al català. Però un senyor com el Salvador Balcells va treure uns manualets d'història que diuen el mateix que dic jo i que diu aquest altre que dius tu. És a dir, que ells mateixos també tenien aquesta mena de llavor que els duia sense donar-se'n cap a això. És a dir, que la reivindicació dels angelets de la terra, dels maulets, del no sé què, dels resistents de per aquí baix del Baix Llobregat, etc. Aquest senyor tenia un petit llibre d'història i aquest altre que va morir d'aquí, que era especialista en la llengua aquí de Sant Boi, que no em sortirà el nom ni que em posin cap per avall, aquest va treure un altre llibret sobre història. És a dir que per un cantó podien dir el dogmatisme no els deixava veure, el que com a intel·lectual sí que ho veia fins i tot. I el que passa és que clar, com que potser tibava més el líder, doncs el que s'hi donava importància era que es traduís el Capital de Marx al català, però aquests altres no van publicant aquestes coses perquè feien era alimentar la competència que ells estaven intentant menys no? Ocultar. La pegatina aquella que vas posar a Sant, aquella pegatina és claríssima. Els fets d'armes dels catalans són 1934 i la creació de Terra Lliure, i entre 1936 no apareix. Això és una mica bastant flipant, no? Perquè clar, és... Bueno, aquell punt que tu deies que és estrany, no? Clar, perquè tu tenies uns punts de l'MDT que no eren gaires més i alguns eren pràcticament semblats o iguals,
Però clar, n'hi havia un que era absolutament diferent, i era perquè estàvem nosaltres i l'altre ja no hi érem nosaltres. Sí. Tan simple com això, Aquí no? és un punt de diferència total. Sí. Però jo crec que el pesant també hi ha, que és Jordi Monés, que dirigeix molt la línia aquesta, però també ell que dirigeix el Lluita. I aquest el Lluita, jo vaig ser soci del Lluita, no del pesant, però sí del Lluita de molts anys, i hi havia un apartat de mitja pàgina que es deia Fets i Història. I era flipant. O sigui, les úniques referències a algun sindicat que apareixen dins d'aquests Fets i Història durant anys i anys i anys eren el CATSI. Sí. El referent de l'esquerra independentista d'aquell moment del pesant podria ser el CATSI? Està claríssim que no. Però com que es negaven a que el referent precisament hagués sigut la CNT històrica, doncs aleshores en qui havien de fer cap? Doncs amb una organització de dependents del comerç que no tenia res de revolucionària ni tenia res absolutament de marxista, però que com a mínim no era anarquista. No? I clar, és aquesta cosa que dius, clar, és el mateix que diu el Rotchek, no? El que està dient allà és la negació d'una pròpia història revolucionària que no concorda amb aquella suposada història que havien de tindre però que mai hem tingut, és a dir, una organització marxista de masses i tot això, aquí no existia fins que va arribar el PSUC i al començament no era de masses, però fins aquell moment no existeix. Al 19 el marxisme aquí és ridícul absolut. De fet, hi ha un enfrontament dur amb el marxisme perquè és una ideologia de Madrid i de Pablo Iglesias i de la UGT. Aquí l'única organització que se defineix com a marxista és les classes de vapor i és una organització que tots els obreristes del moment diuen que bàsicament és una organització infiltrada de policies i és superpetitona i té la funció amb algunes vagues com la de Terrassa, la de Manresa, de precisament desmuntar les vagues. Clar, i acaba sent reivindicada perquè s'autodefinien com a marxistes, tot i que tothom diu que no ho eren. El Miquel Isar, per exemple, que és el que l'ha investigat històricament, diu és que de marxistes tenien que ells una vegada van dir que ho eren i que van posar un dibuixet del Marx en una de les seves publicacions perquè res més, no tenien res més, però clar, com que com a mínim era una organització sindical i que no era directament anarquista, doncs aleshores era el referent. No, és que una cosa també vull dir, si vosaltres mireu tota aquesta ignorància sobre la CNT, els anys 40 i etc., vull dir, si agafeu un manual universitari de professors universitaris, si tu agafes, diuen, a l'any 51, amb la vaga dels tramvies, comença a renéixer el moviment obrer. Si vosaltres mireu aquesta tesi, no? Ells parteixen de la base que el 39 el moviment, la CNT desapareix i que a partir del 51 és quan comença la cosa a renéixer amb la vaga de tramvies, etc. I aquest anàlisi és fals, perquè a l'any 51 el que s'acaba és l'empenta que portava la CNT des del 40 fins al 51, amb la quantitat de comitès regionals nacionals agafats, els milers de tios agafats, etc. El que fan aquests professors universitaris estalinistes és falsificar la història. Jo crec que també hi ha hagut un canvi els últims anys, fa uns 10-15 anys o així, com que ha arribat molta gent que ja no és estrictament, diguéssim, de línia allò de cabestre, doncs hi ha hagut una ampliació molt gran. Sí, no, però exemples clars, o sigui, quan la CUP intenta explicar algunes de les històries passades, fa una amplitud molt més gran. Fins i tot, quan els CDRs van fer un acte que jo vaig flipar molt, va partir des de Berga o des d'Olot i van reivindicar i celebrar l'aniversari del naixement o de la mort, em sembla que de l'execució del Ferrer i Guàrdia. Podríem entrar després de moltes coses al Ferrer i Guàrdia, però és l'homenatge popular més gran fet al Ferrer i Guàrdia mai. I el van muntar els CDRs, quan el Ferrer i Guàrdia defensava que les classes es fessin només en castellà. Això és un altre tema que seria molt llarg per d'allò. Però el fet de reivindicar i defensar amb un lliure pensador que no estava dintre la línia directa, però que perfectament pot ser reivindicat com a antecedent, això diguéssim és una obertura de cap bastant gran. Algú va dir que s'havia fet des del desconeixement. Però tot i així és interessant veure que ja no existeix, diguéssim, aquesta forma tancada absolutament en què pots reivindicar a la com es diu, aquella que està damunt del terrat del sud, la del fusell a l'esquerra, la Marina Ginestar,
pots reivindicar la Marina Ginestà i en canvi no pots reivindicar a Mujeres Libres. Que eren moltíssimes més. És un bluff, és mentida, és tot propaganda. Era una foto falsa. De fet, ella no participa mai en cap conflicte d'allò, però és igual, o sigui, però aquest, diguéssim, trencament, diguéssim, amb una ortodoxia tal, jo crec que és interessant. Sí, però si et deixes abans que avancem, el Sant, per exemple, és curiós perquè fa això, però nosaltres vam arrossegar 2 anys a l'1 de maig. I vam fer la placa aquella del Salvador Seguí. I vam fer, doncs, des de l'advocat dels pobres una marxa fins allà i vam instal·lar la placa i després va destruir la FAI, tot sigui dit. Com sempre. Sí. I després, també és molt curiós, quan estàvem així col·laborant, cada vegada que sortia en lluita havíem d'anar a buscar-lo al seu local a la ronda de Sant Antoni, crec que era. Quan van partir peres, jo suposo que el mateix Aixalà ens l'enviava per correu. És a dir, que ja no estàvem en bones relacions, ni bones ni dolentes, i en canvi continuàvem rebent el lluita durant anys, que ja jo crec que no existia ni la Federació Anarquista Comunista. Quan de l'altra manera, quan érem amics, ens humiliaven d'alguna manera que l'havíem d'anar a buscar en mà. És a dir, que també hi havia aquesta cosa subterrada, no? És a dir, que no era tan clar, no? Perquè doncs, igual que en un moment doncs, anàvem tots junts i ells no posaven cap pega, i un altre doncs en negàvem, però després sota mà hi havia algú que sí. O el que va passar aquí a Sant Boi, que quan es va constituir l'any 77 o 78 els sindicats altra vegada, el Sant a Sant Boi es va reunir i van fer un acord que van dir que s'afiliarien tots al mateix sindicat. I com que no es posaven d'acord a quin sindicat apuntar-se, van dir mirem a veure qui estava afiliat abans de la guerra, la gent majoritàriament a Sant Boi, òbviament era la CNT. Doncs es van entrar tots a la CNT, el Sant. És dir que no era tot tan homogeni ni tan com sembla, vull dir que passa que tot això que et dic no deu sortir cap història, segurament, però és així. Bueno, doncs deixem aquí, no?, que ve el següent acte. Jo tinc una pregunta. Tens algun feedback de com han rebut potser aquests sectors que estem parlant d'anarquisme espanyolista o alguna més unidireccional o lliure? Doncs mira, entre altres coses, algú ha fet un compte de Twitter contra mi. Aquestes són coses que jo les trobo divertides, diguéssim, i després també hi ha hagut un rearmament i una reconstrucció d'alguns discursos, no sobre mi, sinó sobre aquesta línia que són curiosos, no? Perquè ho veus. Hi ha hagut gent que, diguéssim, ha passat a fer xerrades sobre aquest mateix tema. Hi ha com a 4 publicacions que surten una mica abans del Llibre Negre, que un se diu Punyalada contra els nacionalismos, que està penjada a internet, podeu descarregar. És interessant, tot i que molt insuficient, que fa el mateix que això però des d'un altre punt de vista. Hi ha un altre que es diu Classe contra Nación, aquest és molt bo, és de Loyon, que és un professor d'història, i aquest és molt interessant perquè és complex. I per tant, com que és complex, ell intenta fer una línia, però clar, inclou a termes a dintre, i en acabat els textos dels termes ja no són així. O un altre que es diu Anarquismo contra Independentismo, o versus Independentismo, no sé com se diu exactament. És molt interessant perquè també inclou gent del Gra, que sortirà el 3è volum del Llibre Negre, i a mi em deien, estem flipant de per què mos han introduït aquí dintre, perquè de fet nosaltres no pensem això, i el text que surt dintre publicat al seu llibre defensa la independència. Una independència molt concreta, no la de construcció d'un estat i tot això, però és com a curiós. Jo crec que és interessant que hi hagi un debat sobre això, perquè el que no pot ser és que no hi hagi debat. Cada cop que no hi ha debat sobre això, apareixen les tendències més retrògrades de totes. És a dir, quan els anarquistes no debaten sobre nació, acaben reproduint el pensament de l'Estat, i és terrible. El pensament de l'Estat és que allò que hi ha és el que hi ha, i si canvies alguna cosa estàs fent nacionalisme, quan en canvi si mantens allò que hi ha, no. Des de l'independentisme hi ha hagut postures molt diverses, i és bastant curiós també. A nivell general, el que està bé és que hi ha hagut espai per a debatre coses, i ara porto 38 presentacions i és bastant divertit perquè jo crec que cada lloc són diferents. A banda que els dies que esteu altres que sou, diguéssim, part dels protagonistes dels llibres, però no sé, a l'Ateneu Llibertari de Gràcia, per exemple, hi ha un debat concret, més anarquista d'allò, en canvi,
no sé, a Vic, que també l'he presentat, doncs és molt diferent. A Lleida ha sigut diferent si ho he fet al Maria Rius, que és la llibreria anarquista, o si ho he fet a la Baula, que és un espai que està compartit entre llibertaris i independentistes i d'allò. Jo crec que el divertit és que, diguéssim, que hi ha molta reacció molt diversa. Sempre fos la mateixa si hi ha una cosa molt pesada, però com que aquesta diversitat i tal, i també és veritat, i el que em trobo que seria interessant seria també que el debat sigués més. També m'han enviat bastants correus, perquè aquí al començament hi ha un correu per tal d'enviar opinions sobre el llibre, i hi ha hagut bastants correus puntualitzant algunes coses i alguns atacant directament, per exemple, l'anterior llibre, que al començament surt La campana, i em va venir un correu terrible que posava t'has apropiat d'un dels... que no és agil, perquè jo precisament poso al començament. Això no és cap apropiació, ho utilitzo perquè aquesta cançó va ser cantada també pels internacionalistes al 1870 i ja dic que això no és un himne ni anarquista, ni catalanista, ni independentista, ni res, però va ser una cançó revolucionària, utòpica, concretament icariana, que va ser federal republicana, i ho explico directament, però clar, si tu t'agafes el llibre i mires i dius surt això no ho és, vinga. I la cosa més flipant va ser un correu que em van enviar dient que havia tornat a reproduir l'apropiació d'un fals discurs de Salvador Seguí, quan al llibre anterior precisament sortien els dos discursos, que és la primera que es publiquen els dos perquè la gent pugui veure quin és un i quin és l'altre i contextualitzar els dos i veure quin és la veritat o no. Pues la persona que va llegir el llibre, bueno, no se'l va llegir, evidentment, va veure i va veure seguir i va dir, ho torna a apropiar-se el discurs. Hosti, però la primera vegada que surten els dos junts perquè cada un pugui prendre opinió o postura. Doncs no, tot i així, va haver un correu, i era un correu bastant extens, allò que explicant això. Però bueno, aquesta és la part, diguéssim, que a mi m'interessa més, perquè el dia que vam estar a Sants hi havia entre el públic, al davant de tot, un noi que treballa per Nacions Unides i està fent un treball d'investigació sobre la importància de les postures anarquistes a l'1 d'octubre. Bé, està fent aquest treball, i és un encàrrec que ha fet Nacions Unides sobre aquest tema. Va vindre allà, se va comprar els 2 volums i està fent una investigació sobre això i tenia un llistat de... No sé si va agafar els vostres correus o d'allò, perquè m'ha dit que sí que entraria en contacte amb algun de vosaltres, per tal de... No volia perspectiva històrica, sinó volia bàsicament al voltant de l'octubre i tal. Però és curiós també que el mateix aquest congrés d'allò d'Holanda, la proposta que hem fet és que obri el congrés perquè precisament allò que els interessa és que es parli sobre Catalunya. Perquè això porta ja fent-se uns 30 anys, hi ha hagut uns 3 congressos o així. Doncs bé, aquest és el tercer i pràcticament no hi ha hagut cap intervenció sobre el tema català mai. Quan hi ha hagut sobre Friül, sobre Escòcia, sobre Irlanda, sobre Occitània, sobre Galícia. També s'ha posat en contacte amb mi una gent molt curiosa, molt interessant, que és una gent que ha fet una història de l'anarquisme a Galícia des d'un punt de vista independentista. Són 2 historiadors de la Universitat de Santiago de Compostela que han fet un treball al voltant d'això, però des de la universitat. El que vaig dir és que ja seria hora que algú fes el mateix des d'aquí, perquè fins al dia d'avui, diguéssim, això no hi ha sigut. Ha passat una cosa bastant curiosa també en la presentació de Tarragona i alguna posterior, que el primer volum parla molt de gent que escriu textos de creació poètica i tot això, i és curiós perquè ha vingut diversa gent en plan de, gent relacionada amb el ram de la filologia, que és d'on soc jo, dient, hòstia, com pot ser que això no estigui publicat? Com pot ser que això no estigui publicat? Com pot ser que això no estigui publicat? I com pot ser que jo no sàpiga que Guanyaments va ser l'autor de la lletra dels segadors? Que és una cosa que avui només cal buscar a la Wikipedia, no? Però és d'aquestes coses bastant curioses que acaben, diguéssim, generant un munt d'allò. I després també l'últim ja, i amb això acabo perquè si no mos tiraran pedres. Ha sigut també una cosa curiosa que és de dir, hòstia, no sé si en recordeu, però fa uns mesos Puigdemont va declarar a La Vanguardia soy un poco anarquista porque no sé què, i
i m'han enviat automàticament un correu dient el quart volum del llibre negre va sortir Puigdemont els textos que apareixen aquí no és algú que un dia diu això. Però bueno, té la seva gràcia també i la seva conya i sí que ho introduiré com a conya perquè sí que crec que bueno, ens en fotré de tot, sobretot de nosaltres mateixos. Doncs t'anava a dir, una pregunta. En el llibre 3 es poden incorporar coses o ja no? Se poden incorporar coses perquè no està tancat, clar, està clar. El que passa que, i a més, els textos on apareixen coses... I el llibre 3 és diferent amb les explicacions, perquè la primera són explicacions històriques, contextualització i tal. Aquest segon, bona part dels textos, va intentar fer-los amb la gent que encara estàveu en actiu i que podíeu d'alguna manera aportar informacions. I el tercer, en la major part dels casos, he demanat a la gent que faci l'explicació, perquè del 2000 al 2017 tothom està viu i tothom està allà i en acabat també us he demanat que no facin un articlet de propaganda i per exemple això no cal que ho gravis perquè si no és una mica cutre, però hi ha un text del